Què és el racionalisme? Etimològicament, racionalisme prové del llatí, de la paraula ratio, que significa raó. En un sentit general, racionalisme descriu una actitud filosòfica que dona una importància primordial a la raó i la converteix en el principi i fonament del pensament i de tota activitat humana. Molts filòsofs al llarg de la història han defensat aquesta posició i, en aquest sentit, podem parlar de racionalisme antic, medieval, il·lustrat, etc. Ara bé, el racionalisme, en tant que corrent filosòfic, sorgeix al segle XVII i, a banda de donar prioritat i confiança plena a la raó humana, té unes característiques específiques de l'època que el converteixen en un dels corrents filosòfics més importants de l'edat moderna. Anem a veure quines. El racionalisme neix a França amb Descartes, que serà qui n'establirà els eixos principals. Més endavant, altres filòsofs importants com Malebranche, Spinoza o Leibniz desenvoluparan teories seguint la mateixa tendència. Tots ells provenen de països de l'Europa central. Per tant, es pot dir que el racionalisme és un moviment continental europeu. En bona part, es pot dir que el racionalisme sorgeix del rebuig a les filosofies medievals i s'inspira en el canvi de mentalitat renaixentista, en l'humanisme i molt especialment en la nova ciència. En consonància amb aquests, Déu ja no serà el centre d'interès filosòfic, sinó l'home i les seves capacitats. La raó és autònoma, no està subordinada a la fe, i és l'eina amb la qual l'ésser humà coneix la realitat. Per contrast amb això, el coneixement a través de l'experiència i dels sentits no proporciona la seguretat que el racionalisme persegueix. Per això, els filòsofs racionalistes no es refien d'aquests com a eina de coneixement, i en aquest sentit el racionalisme és oposat a l'empirisme modern. Amb això podem veure que és un moviment essencialment epistemològic, nociològic. Es tracta de veure com és el coneixement humà. En tot moment es busca la seguretat en el coneixement, i per aconseguir-ho, la millor manera és seguir el mètode de raonament demostratiu propi de la matemàtica, la deducció. El coneixement vàlid és de tipus deductiu, ja que ens fa arribar a conclusions necessàries, indubtables i universals. Tot nou coneixement s'infereix, es dedueix o deriva de principis o d'idees primeres. I així, una altra de les característiques bàsiques del racionalisme modern és l'innatisme. Hi ha idees o principis bàsics innats que són independents de l'experiència i que constitueixen el fonament del coneixement. A la vegada, el racionalisme modern té també un caire metafísic. Es parteix de la base que hi ha correspondència entre el pensament i la realitat. L'univers està ordenat de la mateixa manera que ho està el pensament, racionalment. Per això, el coneixement a través de la raó és objectiu. I dins d'aquest ordre, la major part de filòsofs racionalistes donaran un gran pes al concepte de substància. La realitat és substància o substàncies, i aquestes es convertiran en l'objecte de coneixement. I amb això hem acabat l'esquema del racionalisme.